L'Ajuntament d'Onda adquireix un nou cotxe per a protecció civil per a desplaçar tant personal com material i millorar la capacitat de resposta d'emergències. Onda augmenta la capacitat d'evacuació del barranc de Beniparrell per evitar futures inundacions. Els municipis del Consorci estudien el tractament de biomassa com a alternativa energètica renovable al territori, contribuint a l'estalvi de combustibles fòssils i a la creació d'ocupació rural. Fins a 250 persones disfruten de les activitats que ofereix el centre de dia, amb l'objectiu d'impulsar a les persones majors a eixir, divertir-se i relacionar-se. L'Ajuntament ha invertit quasi 7 milions d'euros en 81 llicències d'obra major al llarg de 2016, contribuint a la dinamització de l'ocupació i al creixement de la ciutat. L'Ajuntament vol garantir la utilització no discriminatòria, independent i segura dels edificis i espais públics urbanitzats del municipi, així com la igualtat d'oportunitats i accessibilitat universal. La policia local i tècnics de l'àrea de política social de l'Ajuntament treballen en un nou servei per atendre conflictes veïnals. L'Ajuntament d'Onda torna a protegir el sector ceràmic en la pròxima edició de Sevisama. Onda es coordina amb Conselleria i l'Església per posar en valor el patrimoni de la ciutat. A més, s'ha reclamat que s'atorguen els permisos d'excavació de la plaça de la sinagoga. Onda rep als nous becaris, que disfrutaran de l'oportunitat de posar en pràctica els coneixements adquirits durant la formació, aconseguint un grau més d'experiència. L'Ajuntament impulsa l'esport i construirà un pavelló nou per a donar cobertura a la demanda dels veïns. El municipi opta a un nou pla d'ocupació amb una inversió de quasi 400.000 euros que donarà treball a 20 persones.